Companys, companyes, a que no sabeu on estic? En el concert de La Pantoja. Vosaltres sou les valencianes? Ja. On és vostè? De Suma Càrcel. De Suma Càrcel? Però senyora, està en primera fila. La Pantoja, si li cau la baba... I la pleguem. I després teniu... aneu a conèixer-la sí, o què? Sí. Però no jo que sou amigues. Claro. Sou amigues. Heu anat a l'aniversari de la Pantoja a casa? Claro. En la cantora? Totes? Sí, totes. Totes a l'aniversari? Sí, que le llevamos un cajón de naranja. Heu traduït alguna vegada una cançó de la Pantoja al valencià? Claro. Com seria? Jo sóc Ixa. Jo sóc... Eixa. Ahí està, ahí està. Mariner, mariner de Junts, no? Valencians, alceu la mà. Valencians, alceu la mà els valencians, per favor. Allà dalt del tot alça la mà una senyora. Hola, senyora. A veure, els he promès a aquestes dues dones valencianes que van a sopar amb la Pantoja. Hem d'aconseguir arribar fins a ella. Jo vaig a colar-me. Pantoja! Hi ha una porta per allà. Si això és l'escenari, i aquesta porta d'allà... Perdona, el acceso luego a backstage... Por la otra, me parece. Por aquel lado. Pero es que tu compañero de allí me ha dicho que era aquí. Os estáis pasando la pelota, ¿eh? Muchas gracias. El concert ya está en marcha. Yo voy a colarme en el camerino para cuando acabe el concert dirle, ¡Panto! ¿Te vienes a sopar a mí, dos colegues? Me han dicho que espera así el camerino. ¡Ah, mira, mira, mira! Eso es Pantoja Go. Casan Pantojes. ¡Vine, vine! ¡Espera así! ¡Hola! ¿A tu t'agrada la Pantoja? A mi m'agrada la Pantoja. Pues yo me'n vaig al seu camerino. Espera así. Veniu. Así. Hem eixit al carrer. No puede ser posible que tú estés perdiendo el tiempo en mí. Enamórate. Enamórala. 24 carreres darrere de les fans valencianes. Una promesa incomplida a una mare i una filla. I 52 cançons melòdiques després. Enamorarse. Enamorarla. I esta seria la crònica del concert de tornada d'Isabel Pantoja. Valencians, valencianes, ferme pantojista després d'haver sigut fan de Nirvana. Maravilloso. Check.